Aquesta inestabilitat a l'Orient Mitjà provoca l'encariment de les matèries primeres, com el petroli o l'or, que està en màxim i es manté al voltant dels 1.570 dòlars l'11. Això és una bona notícia per als que tinguin or i en vulguin vendre ara, però és una mala notícia per als fabricants i joyers que treballen amb la matèria primera. El preu de l'or de 24 quirats ha passat en menys d'un any d'uns 36 euros el gram a més de 45. Aumenta, per tant, el cost de producció i el marge de benefici es reduix. Una puja de l'or vol dir que el que antes pagava, pagava un consumidor una cadena ponsa 100 euros, a lo millor està pagant pues, en 30 eh, o 125 o algo cosa paregut des de fa pues des de juny de l'any passat que va pujar quasi un 30% el valor de l'or. És una mala notícia per al sector, clar. I és que l'increment ha sigut molt acusat els últims mesos. Un lingot com este de or, un lingot com este eh, fa sis mesos estava sobre un preu de 9.000 euros. Vale? Avui en dia pues, estem parlant de que el guaixina ja està costant pues, 11.000, 12.000 euros quasi. Este dimecres l'11 d'or arriba a cotitzar durant la sessió a quasi 1.600 dòlars, un nivell al qual no arribava des del març del 2013.